El tarannà és l'habitacle on s'amaguen les perversions. Els esforços de l'ésser humà per impedir que aflorin i que romanguin ocultes provoquen cada dia milions de maldecaps, angoixes, taquicàrdies i neguits a tot el món. Ara ha arribat el moment de fer-les sortir del seu amagatall amb l'objectiu d'alliberar-nos i també per constatar una evidència dolorosa. Tots ens assemblem més del que voldríem. Benvinguts a la Ronda Perversa, amb David Balaguer. Com anem, perversos i perverses, m'agradaria explicar-vos una cosa. Mireu, sabeu què és el complot diabòlic del verb distreure? No ho sabeu, És una aliança mesquina entre dues accepcions d'aquest verb. Els polítics la fan servir molt. Consisteix a distreure a la ciutadania amb espectacles grotescos de titelles per tal d'aconseguir que els assumptes importants passin de puntetes per darrere de la platea. I de sobte ha passat una dècada i encara ningú no ha resolt el tema de l'habitatge. Però estem ben distrets amb el show dels Puccinellis. Qui dia passa, any empeny. Jo fa temps que en la meva relació de parella estic aplicant el complot diabòlic del verb distreure. Va molt bé per allargar, allargueu, va molt bé. Els capvespres, la meva muller i jo ens distraiem esbudellant les relacions dels amics i coneguts mentre els nostres problemes ens observen des de les butaques i ens fem els distrets. Ja fa més d'una dècada que la nostra relació és un femer putrefacte. Seguirem dissimulant, perquè qui dia passa, sí, any empeny, que comenci la perversió. Capítol 36. Distreure. Benvinguts, passeu a la Ronda Perversa, aquest nou antre il·luminat amb bombetes d'escassa potència i amb farum de resclosit. Quines bèsties pardes competiran avui per una plaça a l'Olimp dels Perversos? El Josep Moragas, el zelador d'aquest local, ens presenta els candidats de la jornada. Avui respondran a les preguntes corresponents al verb distreure, dues persones expertes en aquest vell art. Per una banda tenim a Quim Masferrer, nascut a la perversa vila de Sant Feliu de Buixalleu, al bell mig de la selva. En Quim és actor per vocació, foraster per convicció, i la curiositat l'ha portat a visitar més pobles catalans que un bus de l'Inserso. En Quim té una d'aquelles habilitats tan perverses que és que cau bé a tothom. Sí. Cau bé a tothom. Sí, això em preocupa a mi. Això, clar, això em preocupa a mi. Pot ser una molt bona persona o amagar cadàvers a casa en una de les teves neveres grans. He buscat petites taques perverses en la seva biografia, és complicat. He trobat que després d'una gran cerca, fa la migdiada cada dia, de petit corria molt de pressa, mai ha tastat les olives i va estudiar turisme. Com observeu, tot dades biogràfiques molt poc substancials, molt poc perverses i fins i tot una mica inútils. Serà ell que ens expliqui i ens demostri o no el seu grau de perversió. Molta sort i benvingut. Gràcies. Quim, Bé, gràcies per ser aquí, ara pensava una cosa, que caic bé a tothom. Jo diria que sí. Tu creus que no? Ho dubtes. Per començar et diria que hi ha moments que a mi mateix jo no em caic bé. És Ah, a dir, clar. Sí. Jo sempre dic una cosa, és que una cosa impossible, que m'agradaria fer vacances de mi mateix. Hosti. Seria una Això a mi cosa que també seria molt m'agradaria. interessant, és a dir, tinc ganes de fer vacances de mi. De tu mateix, És que Sí, de mi. nosaltres, els humans, És passem impossible, que vas de vacances- 24 hores del dia amb tu mateix. No, 24 Fins i tot hores- quan vas a dormir. No, tota una vida. Tota la vida, Estàs, sí. Doncs a mi em passa, a vegades, hòstia, m'agradaria marxar 15 dies, però jo quedar-me. M'enteneu el que vull dir? Sí. És a dir, que per tant, pot ser que caigui bé a molta gent, Però tu mateix... no a tothom, però a mi mateix a vegades em costa. Costa. Res, he fet aquest apunt. Gràcies ja per ser aquí, és un honor per la Ronda Perversa que hagis acceptat venir al segon programa de la tercera temporada, estrenant aquest local nou, és que és magnífic. És magnífic. Magnífic, i a més avui tens veu, per cert. Sí, Cosa que correcte. crec que se He celebra. recuperat la setmana passada, Hi havia estava gent, però que deia que Fònic tenies una veu molt més sexy i més perversa. Doncs que no ho diguin perquè no és veritat. Avui, a l'altra banda, per respondre a les preguntes corresponents al verb distreure, tenim a Mònica Macfé, actriu, m'encanta. cantant, nascuda un 5 de juny, per tant és Géminis, un horòscop amagadament pervers. Perversot, Tu podries sí. dir Escorpio, és molt pervers. No, però Els del Géminis també juny, sí, són perversos. té alguna cosa. Sí, ara ens ho dirà, ens defensarà o no aquesta tesi. Amb només 12 anys ja va debutar al Teatre Regina i des d'aquell moment que pràcticament no ha baixat de l'escenari. El seu nom, no sé si és artístic, però l'he buscat a l'INE i no hi ha més de 5 persones a tota Espanya amb aquest cognom. Per tant, un detall pervers, tenir en compte que és un nom que no té petjada estadística en aquest país. Ha protagonitzat el musical de Sau, ha cantat amb el Pep Sala Luz de Gas, ha sortit a Homo Zapping, a Citas, a Sé quién eres. Fa temps que va dir que tenia un desig abans de morir. Això fa temps, ho va dir, 2 anys. Aquest tio Sí, és... sí. Ara, a veure... Va dir furgues, com que furgues amb les el seu biografies. somni era actuar a l'obra pel davant i pel darrere.
I l'ha aconseguit, aquest somni. I l'ha aconseguit. És una obra amb un nom molt pervers, però que no va d'allò que t'imagines quan hi vas. És a dir, per darrere no és una obra que va del que tu creus, i en aquesta obra clàssica i excel·lent que es fa al Borràs hi apareix la Mònica Macfer fent realitat el seu somni. Per tant, imaginem que ja pot morir en pau o no sabem. Però quanta perversió amaga Mònica Macfer a les seves venes? Ho descobrirem, benvinguda. Què tal, Gràcies. Mònica? Què Nom tal? artístic? Sí. I el nom autèntic quin és? A veure, l'explico, ja que hem vingut a sí, jugar, sí. jo vull guanyar, No ens coneixíem, però m'està caient molt bé. una gran persona. que no he guanyat res en ma vida, Qui avui penso guanyarà? guanyar. Mira, ho recordo perquè això és nou també. 2 sobres, un de vermell amb el nom d'un dels dos, un de verd amb el nom de l'altre. Qui guanyarà? Això ho decidirà el jurat pervers, que d'aquí una estona connectarem amb ells per saber què en pensen de les evolucions no ens d'aquest n'anem, que hi ha una història podcast. interessant aquí. Exacte. Sisplau, Me'n vaig fàcil. a veure. Sí. A veure, el meu nom real és Maculer Ferrer. Llavors, hòstia. Ferrer? Sí. Jo soc Mas Ferrer. Sí. De moment estic guanyant jo, El De meu moment és- estic guanyant jo, perdona. Ferrer i Mas Ferrer. Mas Ferrer, Sí, més Ferrer. cert. Que consti. Sí, però el meu, tu és amb R, no? Mas Ferrer. Amb R final, sí. Sí, no, el meu és amb accent a la E. Ah, d'acord. Sí. Llavors, què passa? Maculer, és veritat, només som 12 en tot el món, i només és la meva família, però és un nom molt raro, que la gent no es queda, sempre porta confusions, o sigui, m'han dit de tot, Maculí, Maculet, Macaulay Culkin, o sigui, tot. És una mica escocès, Maculer. Sí, ve d'Escòcia, Ah, suposa, ve perquè Hòstia, bon punt per tu, Quim. Sí, Els sobre meus vermell. Apuntem. Els meus tiets es dediquen a buscar arbres genealògics i això, i sí, ve d'Escòcia. Llavors vaig dir, bueno, ja posats a semblar escocesos, perquè també una mica ho semblo, llavors vaig barrejar Maculer amb Ferrer, de la meva mare, perquè és una- també volia que la meva mare sortís el nom, i sembla tonteria, però Macfer tothom es queda, tothom diu, tothom se'n recorda. Llavors és Macfer, no Macfer. Com que és inventat, llavors no ho corregeixo. Serveixen els Quan algú dos, diu Macfer, dic, serveixen els dos. sí, aquesta sóc jo. Però és Macfer, això ho hem de tenir en compte. És que no sabria dir-t'ho. A M'agrada, vegades, està bé, depenent de la gent. Macfer Maculer, sona molt bé. Ferrer, Macfer Macfer sona està més- molt ben trobat. Què passa? Que quan no tinc molt de temps per explicar tota aquesta història, Sí. em diuen, ostres, Macfer, és escocès? Sí. I ja està. És dir, sí. Hi ha cognoms Macfer de tota la vida. que t'han de fer triomfar i Macfer és nom de triomfadora. Parlant de A veure. de segons cognoms i homenatge a les mares, que no sabem per què hem d'anar al darrere, per sort ara ja n'hi ha Ara que van sí, ara endavant. ja està canviat. El meu segon cognom és Cabra, que també sabia Uau. aquesta reacció. Per tant, que si es tracta de Hòstia, punts, aquesta no la sabia. Mas Ferrer, Uau. Cabra. Hòstia, no la sabia, La meva aquesta. mare es diu Francesca Cabra, Hòstia, i molt de fet bo. el meu avi era de Can Cabra, de Breda. Hòstia, és molt I bo, això. soc de segon Cabra. cognom Cabra. Hòstia, sensacional. Doncs mira, supera-ho. Si t'haguessis posat Quim Cabra, jo crec que vamos. Mira, Cabra està molt mira, bé. parlant de Cabra. És un molt moments bon nom perversos, o de... Hi va haver un moment que de jovenet em vaig enfadar amb el meu pare i l'amenaça era que em canviaria el cognom. Perquè a mi ja m'agradava les arts escèniques i considerava que Quim Cabra sona molt bé. És molt potent. És Sí, molt potent. com a estrella del rock, no? I semblaria un Una nom mica? artístic Sí, sense ser-ho. Sense ser-ho, exacte. Seria autèntic, és, Sí, sí. és curiós. Doncs mira, nosaltres que som els quissos tofoners, Sí. ja hem afilat l'olfacte per trobar les tòfones blanques vitals. M'agrada molt aquest concepte, la tòfona blanca vital. Avui en raro, sortiran moltes. Sabem que anem fotimer perquè som davant d'un trepidant. Quim Masferrer versus Mònica Macfer. Veus, ha dit Macfer. Serà excepcional, ja us ho dic, s'ensuma en l'ambient, però abans hem de passar pel guardarroba de les emocions, per si de cas encara hi ha alguna vergonyeta per aquí surant, que la deixem allà apartada, i allà, com sempre, hi tenim a la nostra estimada la senyora Papadakis, un mite d'aquest videopodcast. És un tòtem per nosaltres. Què li semblen els convidats d'avui? Vol començar per aquell noi d'allà que sé que li agrada molt? M'has portat el Quim Masferrer. Sí? Quina sorpresa. Això són palabres mayores, Sí. Oh, bueno, ai, que contenta que estic. Li estic caient bé, només és veritat, et diré li caic bé. que tinc jo la meva habitació plena de pòsters d'ell. Hòstia! Oi, mare meva. I avui sí que no m'escapo de fer una foto amb ell. Et felicito que m'hagis portat el Quim Masferrer. Gràcies, senyora Papadakis. No ho sol fer, no ens felicita Carai. habitualment. Una habitació Perquè plena de quan- pòsters per dos, que hem passat molt per alt això, que té Sí, una habitació de tota pòsters, preparada, sí. amb el gotelé i cara... Saps que per un moment l'he vist, aquesta habitació, T'ho juro, per un moment me l'he imaginat i no sé quin tipus de pòsters d'aquells del Superpop, recordeu els pòsters del Superpop? Ara m'ha vingut a... A mi em va explicar que quan vas anar a Massanet de la Selva a fer el foraster. No. Ah, no? No, devia anar-hi a fer gira de teatre. Ah, val, perquè Sí. em va dir que hi vas anar i que no es va poder fotografiar amb tu Ah. i que per això avui vol fer-se la fotografia quan acabem. Sí, a Massanet hi he anat a actuar-hi més d'una Ah, vegada. doncs Sí, segurament era...
És massa gran per fer un foraster, és un poble gran, ja. Sí, exacte. Què fa la gent que es fa una foto amb un famós? Què fas amb aquesta foto? No sé. No sé, jo Què es fa exactament? Mira, jo me'n vaig fer un parell o tres amb alguns famosos i les tinc per allà desades, però és que potser fa 20 anys que ni les veig, aquestes fotos. Eren pitjors els autògrafs abans, eh? Sí, què els em fots autògrafs sí d'un que... Ja, Ara portes el guardes. mòbil, tens allà entre les 50.000 que tens al mòbil, Allà perdut, però els engolida. autògrafs Sí, sí. era... Clar, no. I senyora Papadakis, què li sembla la Mònica Macfer, que li hem de dir així, Mònica Macfer, què n'opina d'aquesta convidada? Vaja, també qui m'has anat a portar. Sí, la Aquesta Mònica noia Macfer. que tu no saps a ningú que em fa riure. Oi, mare meva, m'agradaria ser com ella, de fer riure la gent de la manera que ho fa ella. Només et diré, això és un secretito, que alguna vegada se m'ha escapat una mica el pipi de tant riure. Hòstia, sí, això passa. És normal, provoco aquesta reacció en la gent. No passa res. Fer-se pipí de tant riure és un dels grans plaers d'aquesta vida. Qui no l'hagi pogut tastar, Pixar de riure. pixar de Aquestes riure, són les qui no expressions. ho hagi experimentat, crec que ho hauria de fer com a mínim una vegada a la vida. Jo puc dir que he fet pixar de riure a una persona. Ah, sí? Amb una obra de teatre que es diu Qui explicar conmigo. Un dia de les funcions, quan es va acabar, els acomodadors de la sala van venir a dir-nos que havien hagut de Hi netejar. havia orina, és molt bo, hi havia això. orina humana enmig Hòstia, del això és teatre, molt bo, vessals. un toll d'orina. Sí, però és que és veritat, o sigui, és una obra que la gent riu moltíssim, encara estem fent la tercera temporada a Madrid, vull dir, ara no hi soc, però segueix omplint cada dia i és una obra que des del minut 1 la gent comença a riure i... Pixen de Però una riure. cosa, Sí, eh? sí, Aquesta i ens ha persona passat. que Hi es va va- haver I una això ens ha vegada passat. una dona o un home, no ho recordo, que es va morir de riure, també. Però, Amb la pel·lícula de Un pez llamado Wanda. A banda d'aquest que pobre va traspassar, es va pixar, però què va ser? Al mig de l'obra, perquè si es va pixar al mig de l'obra, vol dir que va estar 40 minuts més. Clar, això no ho sabem, no ho És- sabem. no tenim Sabem que quan pantaló es va aixecar, allà ho va Però és que, deixar. de fet, I els no va dir acomodadors res, van que haver de existeixi netejar-ho. aquesta expressió és que realment... És que passa, un fet a mi m'ha que es passat. contempla, dir, A mi m'ha passat. Vaig pixar de riure, el que passa moltes vegades la deixem anar i no ho acabes pensem. fent, no? Aquí en aquest cas doncs, sembla ser que Jo va confesso ser que molt literal. jo més d'una vegada he tingut una clapa de pipi al pantaló, de riure, i m'ha passat ja... És molt pervers, això, eh? És molt pervers. Que estem entrant ara. O escatològic, no ho sé. I en Però algunes està bé, edats està ja bé. avançadetes. És a dir, no amb 13 anys o 14, sinó ja grandet. I les persones que m'han fet pixar de riure les tinc mitificades. Clar. Una persona que et fot pixar de riure sempre a la teva vida, sempre. Però és que quan riem molt diem això, ai que em pixo. Sí, exacte. Pixo. És a Sí, dir, perquè et ve, sí. se t'afluixen Sí, els algú hi ha. esfínters, se Bueno, t'afluixen. punt per ella, punt per ella. Sí, bueno, ja ho veurem, perquè és que encara no hem començat, eh? No, però ja... Això s'està encara allargant no perquè s'ha no hem provat. començat A veure. encara. Perquè ara la senyora Papadakis ens ha de donar les instruccions finals perquè tot flueixi, perquè tot funcioni. Endavant, que ens agrada molt aquest moment. Senyora Les Papadakis. vergonyes, la prudència, Sí, ho deixem aquí. la cautela Ho deixem tot aquí. i també us diré el capteniment. Gaudiu molt de l'experiència, perquè això és una experiència immersiva. Correcte. Bueno, que us ho passeu molt bé. Que vagi bé, ens veiem després. Sí, és una experiència immersiva, ara que És està el de moda Super Sapiens. aquesta collonada. Seria el Super Sapiens 2, no? Molt bé, molt bé. Sí. Perfecte. Ara sí, ja ho El tenim tot local a és punt. més petit, eh? Si més no. Ara ho tenim ja tot a punt. Us veig com feres famèliques, àvides d'un qüestionari ben sòrdid. No patiu, perquè el tindreu. Comencem el descens a les catacumbes. Comencem. La ronda perversa, amb David Balaguer. Planta Menjú, iniciació a la perversió. Iniciació a la perversió. Quins Comencem. nervis. Ara comencen les preguntes que puntuen. Comencem amb les distraccions com a sinònim de passatemps i d'oci. Parlem de distraccions malèvoles, lladregotes del temps. Si ara poguéssim entrar a la deixalleria del temps i veiéssim amb què hem perdut el temps, ens esgarrifaríem. Reaccions humanes molt dures. Arriba la primera pregunta d'una vetllada antològica que comenci l'esllavissada de confessions. En quina distracció truculenta, irrellevant i nefasta has invertit més temps del que hauries desitjat? Mònica Macfer. Jo primer? Sí, comences tu. Mònica Macfer obre el foc. A veure, jo
És forta, veig. Jo diria que sí, que tinc un guilty pleasure, que es diu, no? Perdona? Guilty pleasure, un plaer Sí, d'acord. de culpa. No, ho dic pels que ens estan veient, Ah, jo ho no, sabia. per tu, clar. Hi ha molta gent que diu, hòstia, saps? Exacte, què és Doncs això? un plaer inconfessable, Sí. no? I avui el confessaré. Jo he passat moltes hores, he malgastat moltes hores de la meva vida veient, i això no ho he dit a ningú, Hòstia, atenció. The Bridgertons. No sé si sabeu... Sí, sí. Vale. Sí, ho confesso, o sigui... Hòstia, però m'agrada moltes hores. Moltes hores, m'agrada molt, i el meu nòvio no ho sap. Perquè m'ho miro quan ell no hi és a casa. Ah, hòstia, és un secret. De fet, algun cop, allò que arriba ell més tard, i ho apago perquè em fa vergonya dir-li estic veient els Bridgerton. Hòstia. Com qui està mirant porno, no? Una mica, Sí. és com... Ai, Sí, la típica escena que estàs mirant porno, arriba algú i... sí, ai. Però No, clar, no m'he tocat mai, veient Bridgerton, però... Home, doncs seria molt pervers, jo crec que estaria... exacte, és una combinació. Sí. No, jo sé de gent, no diré noms, companys que ho miren amb la parella. És que et poses una mica catxondo, això és veritat. Perdó, jo no l'he vist mai, aleshores follen molt entre ells, o... Sí, Tot el rato. sí. Val. Sí, En plan sí. medieval, no. Sí, o sigui, és La com medieval. d'època, però modern, perquè posen música moderna, Música però moderna. és d'època. I per què mires tant? Quin problema hi ha? Què Perquè passa? és una mica... Jo crec que és una mica de no pensar. És com burbujites per al cervell, que diu la Xènia Reguant, que també ho mira. Ho he dit, ja ho he dit. Llavors és com moment de desconnexió per mi, saps? Però hi ha allò que enganxa el culebron romàntic, que a mi això m'enganxa. I no Però sí, t'agradaria és molt- compartir això que dius, no? Que amb la teva parella, que ara, si ens està escoltant, Ja, haurà ja. descobert que segueixes la sèrie Crec que no sense li que ell ho agrada sàpiga, no podríeu compartir una experiència conjunta, Que a no? ell no li agradarà. No? Jo crec que li preguntarà el mateix que li he preguntat jo. Què et passa? És a dir, crec jo. Per és a què? dir, Per què? Mira, Sí, no? Mira, no ho sé, jo crec que és això. És com, vinga, després de, saps, a la nit, després d'un Tornant dia de la funció, llarg... pel davant i pel darrere, aquí al sí, costat del vinga. Teatre Borràs, Exacte. arribes a casa, un capitolet, Moment promocional, sí. Pel davant i pel darrere un del Teatre capitolet, Borràs. oi. Quim, i tu? Ah, la mateixa pregunta? Clar, és la mateixa sí? pregunta. Ah, és la mateixa pregunta. En quina veure quina distracció més forta, truculenta, va. irrellevant i nefasta has invertit més temps del que hauries desitjat? A veure, és que el concepte de perdre el temps també, a vegades la gent el perd i jo el guanyo. És a dir, no, és a dir, Ja. perdoneu-me, vull dir, a vegades, avui aquest matí no he fet res, he perdut el temps. Dic, hòstia, jo O quan no. no faig res l'estic guanyant. Exacte, Clar, sí, Vull dir sí. que és però entenc el que vols dir. Jo haig de reconèixer que he perdut molt de temps amb xarxes socials i per sort he pogut sortir d'aquest món. D'aquest famer. Sí, perquè realment te n'adones que perds molt el temps. Jo almenys he tingut aquesta sensació. No, I que a més també, depèn del que et diguin, si vas llegint coses de tu o coses que t'arriben sobre Sí. tu, et pot afectar també. Sí, no és el cas, però sí que a vegades entres en un món que penses que és la realitat i no ho és. No, I correcte. llavors estàs perdent el temps. Correcte. Aquí sí que perds el temps. Una migdiada, que abans me deies que això és guanyar el temps. Molt a favor. Totalment Però bé, d'acord. un cop dit això, jo haig de reconèixer que... Sabeu el joc aquell de les pinyes i les fruites que van baixant? Sí, Sí, us ha fet riure això, eh? Quin nom No, té el no, joc? tinc- Candy no sé. Crush, és? No. No ho sé, no sé, Candy Crush, ho tinc al Sí, no? mòbil aquí. Tens el mòbil? Sí, tinc el mòbil aquí perquè tinc l'aplicació. Haig de reconèixer que hi he jugat molt, però amb temps morts. A Justes posa el temps, jo crec que... Sí, Sí, pots sí, mirar. si mires a hores Justes, acumulades. et dirà les hores que has invertit És jugant a aquest joc. no sé... No es veu. No es veu? És el de les fruites que va baixant. Vale. I llavors és com una mira, mena de... Baixen fruites. Sí. Baixen fruitetes i les has de pilar. Les has d'anar pilant, soc molt bo, Vull dir, he arribat a nivells punts interessants. molars. Sí, reconec que... I a més, hi he jugat amb allò... Vas al dentista, temps d'espera, saps? I vas jugar i cridar-me... I... Un moment. Sí. Que estic a punt de fusionar sis És que pinyes. tinc les síndries han xocat un moment. I ara ja m'he curat, però ho haig de Sí, reconèixer. t'has curat, però l'aplicació la tens, No, sí, la tinc. Això pot La tornar tinc en i no qualsevol fa moment. massa que vaig fer i he entrat. Sí, No, i ja sí, ha començat una partida, ara a l'hora Ara d'acabar. la partida, Ara abans l'hauràs d'acabar. d'acabar. Però no l'acabis durant el capítol. Espera't. Sí, no sé com es diu, Però no és el Candy Crush. No és el he pogut Candy afirmar Crush. que és el No, El Candy Candy Crush, Crush és antic. que és una aplicació Ah, de mira, Nixon. el quiz Watermelon. Watermelon, Watermelon. Caram, sempre són Un noms altre punt a anglesos, mi per l'expressió en anglès que he equiparat la que ha fet ell Watermelon, abans. que vol dir- Watermelon. Ja està allà, Sí, sí, intentant. Sí. Fusionant pinyes, Puja melons, punts. està bé. Exacte. Anem a fer una coseta, que és connectar amb el jurat pervers per veure com estan veient les evolucions d'aquest videopodcast d'avui, aquest capítol. Connectem amb el jurat pervers, sisplau.
Sí? D'acord? Ho sabia, sí, està agradant. Està agradant, el jurat pervers està content amb les respostes que esteu donant. Bien. Eufòric amb l'arrencada d'aquest segon capítol, per tant, no podem abaixar la guàrdia, hem de seguir amb aquest nivell. Moragues, convidats, un servidor, tots. Anem a la planta -2, perquè allà apareixen les preguntes profundes. Planta -2, perversió quotidiana. Tenim unes fitxes noves, unes targetes noves que s'han de lluir, però a mi m'agrada llegir-ho d'aquí del foli, són coses, manies. Però això s'ha d'anar lluint, Josep Moragues. Són noves. Les targetes aquestes. Tenim tasses, tenim tote-bags també. Tenim de tot ja. Podem fer una tenda. Distreure a la gent, fer-la riure, que passi una bona estona, és un do molt cobejat, és quasi un superpoder que vosaltres dos teniu. La gent que fa riure atrau. És així, ho hem dit abans, no?, amb el tema de la pixera. Quan deixes anar una gracieta d'aquelles teves, no, Quim? I hòstia, veus que allà a la platea hi ha una riallada col·lectiva, com et sents? Això excita molt, no? Però clar, de vegades és el que deia aquell, no?, el Peter Parker, Spiderman. Un gran poder conlleva una gran responsabilitat. Això ho diu el Roger Pera, també. Sí, quan fa allò del doblatge, ho el diuen. Peter Parker Perquè català. és la veu Clar. del Peter Parker. Sí, clar. De vegades tu has de distreure a una platea, però potser aquell dia tu estàs sumit en la merda. Aquestes coses passen. Vosaltres, com a comedians, això us pot passar alguna vegada. Hòstia, has d'anar a fer l'obra de teatre, pel davant i pel darrere. Surts allà a l'escenari, has de fer riure, però tu estàs feta una merda per algun motiu. Per tant, arriba la segona pregunta de la jornada, que és una pregunta profunda. El show sempre ha de continuar. Quin dia vas haver de sortir a l'escenari a distreure a una platea assedegada de diversió, però el teu estat anímic era en una fossa profunda i tenebrosa? Quim Masferrer. Aquesta és forta, Sí, aquesta és profunda, però jo crec que els que ens dediquem a aquesta feina de cara al públic a vegades acostumem a arrepenjar-nos-hi excessivament, perquè tothom passa per moments complicats i tothom ha d'anar a treballar. I en el meu cas, crec que per mi és una sort tenir la feina que tinc per superar un moment complicat. No sé si m'explico. Sí. És a dir, que estic pensant en gent que tenen altres feines, que no tenen públic, i allò de, és que tu quan estàs malament has de sortir allà amb un somriure. Però a mi, personalment, l'escenari m'ha ajudat en moments complicats. I moments difícils ha estat un punt de fuga molt interessant. És a dir, jo he hagut d'actuar havent perdut algun ésser estimat feia molt poquet, i és un punt de sortida, més separat, i dius, hòstia, ara tinc un merder que no sé què, i sempre l'escenari ha estat un moment de donar-te força. Mira, l'altre dia vaig sentir l'Anna Barratxina de la Cegada de Amor, de la cubana, que ella deia, en el moment... Ha estat molt malalta. L'Estellita Verdiales, es deia? Estellita Verdiales, no? Sí, que sí, la protagonista, que van triomfar, diu, en el moment àlgid, diu, tenia la meva germana morint-se. Sí. I diu, el meu punt de fuga era l'escenari, era el públic. Per tant... Clar, tu, per exemple, que has passat per això que comentaves, la separació, que és una cosa bastant recent, de fet, i que, clar, hi ha tota una estructura familiar que de sobte cau. Però tu has de sortir a un escenari a fer el bon agent, no? Sí, però és un moment... I llavors per tu això és com una via d'escapatòria. Per mi sí, és un moment en el que t'estàs entregant a una cosa que t'apassiona, que t'agrada molt, que et retroalimenta, i per mi no ha estat mai allò de dir, ostres, ara he de sortir a l'escenari en aquest moment complicat. Sí que em passa en moments en els que no estàs prou bé de salut, és a dir, això, estic a 38,5 de febre, i has de sortir a actuar. Aquí sí que pateixes. Tot i així, no sé si et passa, Mònica, que ens salva l'escenari. Hi ha una mena, sí, de somatitzar o alguna cosa, que el cos és com... Sí, potser és com un paracetamol. Durant aquesta hora i mitja no estornudaràs, saps? Però en canvi s'acaba la funció i a les glòries, i dius, ja em comença a venir, ja em trobo malament. Sí, això passa molt, Sí. És a dir, que per tu l'escenari és aquell moment de desconnexió que fa que els problemes no entren. Els problemes no entren. Sí, és un moment en el que realment, i fins i tot en moments complicats, et dius, ostres, que bé que tinc funció. També pot fer efecte pèndol, que deies.
que de fet depèn del que tu vas a l'escenari estàs bé, però després la tornada pot ser molt pitjor. O sigui, quan et baixes d'allà, la davallada a vegades també pot ser dolenta. A mi també m'agrada una miqueta a vegades fer baixada de pedestals aquesta feina nostra, és a dir, davant de l'escenari, que tothom et mira, tothom treballa, tothom té les seves feines, i feines, i pensa, sí, el cirurgià que se'n va a l'hospital, no sé què, i el que ha d'estar tota la nit treballant davant d'uns transformadors que si no es deixa la ciutat sense llum, hòstia, hi ha feines com molt més transcendentals i que a vegades fins i tot de concentració, que potser en moments complicats sí que pot ser difícil de gestionar, però almenys jo crec que la nostra, és a dir, els aplaudiments, el públic, l'escenari, la gent ens mira, no sé, té un punt que a mi personalment m'agrada això. Inclús molta gent que això que ha perdut algú, el que fa és com dir, doncs avui li dedico a ell o a ella, no? A la meva àvia o el que sigui. Perquè tu, Mònica, clar, ens has de respondre la pregunta. Clar, estic molt d'acord amb el Quim, però va, per explicar alguna així més divertit. I no vull dir res, però el Quim sempre és dramàtic. Si voleu apuntar, jo crec que hi 10 punts. El punt és per mi, ella ha admès que el punt és per mi, perquè... Espera, que estic espera't. Això... No, jo vull obrir un meló que és... Watermelon. M'estic enganxant per culpa teva una altra vegada. Que és les funcions de cap d'any. Vale? Sí. Clar, jo per exemple va haver un any que estava fent Boig per tu, el musical, i clar, sala bars, 1.000 i pico persones, i com que es fa la funció perquè coincideix amb les campanades, abans, ara ja no es fa, però abans es feia el primer acte vora les 10, 11, es feien les campanades i després segon acte. Vale? Això s'ha tret. Per sort. Perquè em sembla que hi havia com molts actors que, clar, durant les campanades, la copa de cava, no sé què, t'animes. Llavors a nosaltres, en aquella producció, ens vam convidar a més a un sopar abans, gin tònics, bla, bla. I jo vull obrir aquest meló de... Jo no estava borratxa, però sí que el punt contentiu de dir, epa, un moment, Mònica, que no estic vocalitzant, saps? De dir, per favor, concentra't, per què he begut? Per què estic fent funció? M'està costant tant parlar. I ho vaig passar fatal, vull dir, ara fa riure, però us ho juro que ho vaig passar de dir, no, per què he begut? Per què m'he fotut... A mi, a més, em puja molt, eh? Has actuat amb el puntillo. Has actuat amb el puntillo. Sí. I vaig dir, mai més. Davant d'una platea plena de gent. Sí, clar. També he de dir que justament aquell dia, com que era cap d'any, el públic també anava contentillo. Tothom anava borratxo. Llavors, jo crec que no es va notar. No es va notar. Aquest cap d'any, pel davant i pel darrere, hi ha funció? Hi ha funció. Hòstia, no veuré. Doncs si voleu una de càmera, si la voleu veure contentilla, doncs al Teatre Borràs... Hi ha funció a cap d'any, el 31 al Borràs, sí. Bueno, que també hi ha actors i cantants que sempre surten borratxos. Sí. I no passa res, eh? No passa res. Jo això no ho he dit. No, però ja el gremi és el que és. Sí, i aquí se'ns ha dit algunes vegades, mira, anem a connectar. Vull saber quantes vegades, és que ho faig perquè vull connectar amb ella. Només per això, perquè en realitat la pregunta no té cap mena de sentit, però vull saber quantes vegades ens han explicat en aquest podcast, tenim una que ens calcula les coses. Sí? Gladys Calcules, aquí tots són grecs. Tots els col·laboradors són grecs. Gladys Calcules, quantes vegades en aquest videopodcast, abans podcast, ens han explicat que han actuat borratxos en una funció? Gladys. Sí? És el 7è cop que ens expliquen això. Poc em sembla. Poc em sembla. 7a vegada, tu. Perdona. Ens ho va dir el Jordi Ríos. Però jo crec que està claríssim el punt, no? És que m'ha dit, s'ha posat molt transcendent, i l'únic que ha fet és repetir una cosa fins a 7 vegades. Vull dir que... Una resposta ja rebuda en aquest podcast. Doncs molt bé, tu. Ja sabem una cosa més, això m'ha agradat molt també, que quan ets a l'escenari no hi ha esquerdes per on puguin penetrar els problemes. Seria això, m'ha agradat molt. I ara baixem a la planta menys 3, que aquesta és nova i va agradar molt en aquest primer capítol que vam fer. Avui també agradarà. Planta menys 3, anem-hi. Seguim descendint. Planta menys 3. Perversió a la carta. Mira, ja som aquí. Ara us heu d'imaginar una cosa que no hi és, però nosaltres ens ho imaginem perquè som així. La botiga d'andròmines de la senyora de Ambules. Mira, la senyora de Ambules, què tal? Grega, no? També? Bé. No noteu res estrany en aquests cognoms? De Ambules, Calcules, Deliberes. És igual. Jo em dic Cabra. És que a partir d'aquí ja... Sí, la botiga, en aquesta botiga, com podem veure, els prestatges polsegosos plens d'articles atrotinats, però de tant en tant apareix
un article màgic, i avui tenim el reparador de... Mira, sabia que això em costaria, Reparador de badades. De distraccions. Gràcies. A la vida tenim a diari centenars de distraccions i descuits que se'n van als llims perquè són inocus, però de tant en tant, ai las, se'n produeix algun de sideral que pot marcar una existència, fer canviar el rumb d'una vida. Tercera pregunta de la jornada. Tenim aquí el reparador de badades. Aquelles èpiques que hem comès. Quina distracció garrafal de la teva vida, que et va costar caríssima, corregiries ara mateix? Amb el reparador. Ho torno a dir, perquè m'agrada arriscar. Reparador de badades. Perquè ens la puguem pensar, Jo t'agrairia que la tornessis a dir, perquè quina distracció... Com ho has fet anar, això? Distracció garrafal de la teva vida, Distracció garrafal. que et va costar caríssima, Alguna cosa que t'arrepenteixis. corregiries ara mateix. Reparador de badades. Ho vols dir tu, un cop? I què passarà? Si s'invoca alguna mena d'esperit. Digue-ho. Reparador de badades. Està molt ben vocalitzat, costa, Costa de dir. Mònica Macfer. Comencem per ella, no? Sí, perquè veig que... Temps. Està calculant. La primera pregunta l'he fet amb ella, després me l'ha fet a mi i dic, ara per coherència tocaria amb ella. Has pensat bé, Sí. molt bé. A veure, va. Has calculat bé. Vale, a veure... Hòstia, és que no ho sé, Jo m'arrepenteixo molt, i em va sortir molt car, de veritat, perquè va haver-hi una època que feia tele, que estava treballant al programa del Frank Blanco a 8TV. Hòstia, el circ! Sí, el circ. I clar, hi havia com poc pressupost, la roba te la portaves tu, no? Les més famoses feien col·labos i aquestes coses, però jo, que no sóc ningú, m'ho havia de portar de casa i jo vaig pensar, soc una mica presumida i pensava, si he de sortir cada dia a fer de col·laboradora, no puc anar cada dia amb la mateixa roba, la gent ho veurà, no? I s'anava un cop per setmana a comprar roba, no treia l'etiqueta i aleshores ho tornava. Ai, la tornaves. Oh, molt hàbil. Sí, però llavors un Molt dia... pervers, això. Molt pervers. Oh, I llavors un Quina dia barra. em vaig comprar un traje jaqueta blanc xulíssim del Zara i em vaig gastar una bona pasta, però vaig dir, és igual, tornaré la setmana que ve. I abans de sortir, o sigui, no el vaig ni arribar, em vaig tacar amb tot de rímel. oh. Era blanc, ho recordo. Aquí no sé com ho vaig fer, però... Unes llànties. I, apa, Llànties de rímel, m'agrada el concepte. No sé, 80 euros a la basura i a sobre no el vaig ni poder portar a la tele perquè es veia horrible. És a dir, no el vas poder portar a la tele No. i no el vas poder ni tornar. Exacte, a casa el tinc, allà. I clar, i les llànties de rímel, que és com molt poètic, no han marxat mai ja. No marxa, Doncs mira, amb el reparador de badades podries corregir ara aquest error, aquesta distracció. Sí, si pogués Mira, tornar enrere... Amancio Ortega ara mateix a casa rient malvadament. Molt content de que tota aquesta cosa que vas perpetrar es pagués al final. Sí. Hosti, molt bo. Quim Masferrer. Però has dit que corregiries. Sí, una distracció... Perquè a mi me n'ha vingut una al cap, però que no la corregiria. Ah, doncs explica-la. Pot ser o no? Sí, potser et dona un punt. Sí, no, a mi em va passar una cosa, jo devia tenir 20 i pocs, que no sé com va anar al banc, em diuen, escolta'm, tens uns diners que són pocs, però si els inverteixes hi havia Terra, us no recordeu de Terra? Sí. Que era, no sé què era, Terra era... Sí, era una web, un foro... No, sí, Era com un servidor, un buscador, un no? servidor, Sí. no sé què. Va, és igual. Diu, si poses aquests diners aquí, és que això ho petarà, és a dir, se't triplica... Eren molt pocs diners, Vale. Però, no, sí, pobre de mi. Els diners que pots tenir amb 26 anys, que tampoc... Clar, estem parlant de no Poso sé aquí, això. que era Nueva Rumasa. No, però i realment va ser així, Jo vaig dir que no, vaig dir no m'atabalis perquè és que no vull. I companys meus van posar diners allà i se'ls hi va com... Triplicar. No triplicar, no. Més? Quintuplicar. Collons! Sí, ho dic de veritat, Hòstia, És he que notat això una fiblada... Jo podríem buscar-ho. Les criptomonedes del 2002. He sentit una fiblada testicular. Podríem buscar-ho, perquè va ser realment, va haver-hi gent que va guanyar diners. Ostres. I clar, és allò que del meu entorn va haver gent que li va passar, a mi m'ho van oferir i no sé què, i jo no, em vaig quedar allà mateix. Però he dit que no ho corregiria. No ho corregiries? No. És a dir, si poguessis ara amb el reparador que tenim aquí, No. tornar enrere i No. invertir aquests calés? No, perquè en aquell moment em va doldre
I vaig fer com un exercici a dins de dir, hòstia, tio, de veritat que no pots enfadar-te primer de tot, perquè el teu entorn, saps com allò, que n'hi ha que van a comprar loteria i, per si toca, perquè si clar, si no, sé què... Doncs allà vaig fer un exercici, no sé de quina manera, que he canviat la meva manera, és a dir, no m'importa això. No m'importa anar a un bar i tothom compra loteria i jo no. I si toca, no em passa res. És a dir, fantàstic. És a dir, que l'exercici que vaig fer, per tant, no el corregiria. Està bé, i a més vas demostrar... I al seu moment va ser una badada perquè dic, hòstia, no sé... Sí. No, vas demostrar, a més, tenir una personalitat fèrria. Va, no, em va fotre molt, No, us penseu que, hòstia, mira el tio, carai, quin temple que té... No. En aquell moment et va fotre. En aquell moment em va fotre i era jovenet i, hòstia, que burro que ets i no sé... Sí, tot això vaig passar-hi. Però després vaig fer com una mena bueno, va ser un work in progress, allò de dir, hòstia, tio, que els nostres diners no passa res, els altres en sortim guanyant, tu no? Et falta alguna cosa? No. Tu et tires, la felicitat són els diners, no m'ho fotem. Saps com una mena... Que m'ha condicionat la resta de la meva vida. I també hi ha una evidència científica, que és que la gent que guanya tants diners de sobte s'arruïnen després. Tant sigui per la loteria, com si vas al Foro Terra i poses 50.000 euros, després vols reinvertir. Aleshores, perquè sempre en vols més. La cobdícia. La gesta s'escrida molt. Molt pervers, això, Sí, la cobdícia és molt perversa. Quan perds 50.000 euros no es diu, Qui més té, qui més vol. Exacte. Sí, tu primer... Mira, que es fotin. Els que van guanyar tants diners, que es fotin. Sí, perquè segur que li han vingut desgràcies. Desgraciats, t'ho juro, han acabat fatal. Fora, home, fora. No, però m'he fet pensar, però no la vull corregir, aquesta. Vale, no la corregim. Quan tenies 26 anys ens coneixíem, tu i jo, o no? Estàvem ja al club, ens vam conèixer al club, ell i jo. Sí, amb l'Albert Tom. Una mica més tard. Ben joves, us vau conèixer. Sí, ens vam conèixer molt joves, ell i jo. Sí, estàvem al club de l'Albert Tom. I dinàvem junts moltes vegades allà al Ser Unión. Oh, i tant, sí. Aquells anys a Infecta. Hores als vestidors de la tele. Sí, ens ho vam passar molt bé. I tant que sí. Doncs res, tu, hem obert ja la planta -3, en queden 3. Les dues on la torridesa és màxima, però abans hem de passar per la planta -4, que és la planta estranya, és la planta Moragas. General. La seva. Planta -4, perversió dicotòmica. Que m'ha fet del general Moragas, sí. Moltes places, que dels partits amics, mira, hi ha una plaça al teu nom, dic, no és per mi. Li van tallar el cap, el general Moragas. I el van passejar fins a la Quinta Forca. Vull dir que... Literalment, la Quinta Forca, que era on penjaven les caps. Sí. Històries per no dormir. Aquesta planta és molt històries macabres. Molt macabra. Aquesta planta és molt estranya, us ho dic. Però us donaré dues opcions. Però a mi m'agrada molt, m'encanta. Fins ara han estat bé, les plantes, no? Eren normals. Ara són estranyes. Vale. Us donaré dues opcions, heu d'escollir entre aquestes dues opcions hipotètiques relacionades amb el verb d'avui, que és distreure. Avui és raro, en veritat, Què preferiu? Que cada cop que et distreus mentre estàs fent una tasca, aparegui una gallina gegant mirant-te de manera amenaçadora que depèn del dia t'ataca. És a dir, tu estàs fent una tasca, et distreus una mica i apareix una gallina gegant que pot atacar-te depèn del dia. Un dia et mirarà, no et farà res, potser hi ha un dia que t'ataca. Et pot picar. Pot picar. O l'altra opció és que cada cop que aconsegueixes concentrar-te més de 10 minuts seguits, una versió diminuta de tu mateix, una versió petita de vosaltres, aparegui al teu costat i et cridi, ja n'hi ha prou durant 4 minuts, que genera moltes molèsties per tornar-te a concentrar, d'acord? Aquí hi ha una crítica social, aquí, Sí, suposo, no sé, jo he intentat fer avui... Els éssers humans tenim molts problemes per concentrar-nos més de 10 minuts. Bé, més de 10 no, més de 2. Per tant, avui era difícil de fer venir bé amb el verb, Si quan et distreus apareix una gallina gegant que t'ataca o no, o que quan estàs més de 10 minuts concentrat hi ha un minitu que apareix i et comença a cridar i a insultar durant 4 minuts. Mònica. Què? Anem? Si abandono jo sol, quedaré malament. Però si som dos convidats, jo crec que... Queda justificat, no? No, dius, la cosa era tan... S'entenia tan poc que van marxar els convidats. Anem o què? Quina pregunta és aquesta? Crec que si la torna a repetir tampoc l'entendré. Una gallina... Si passa una gallina... Jo em quedaria amb la de la gallina, t'ho dic. Sí, no... Saps per què? La cosa t'obliga a no distreure't. Exacte. T'obliga a no distreure't mai. És aquest el tema. Si t'apareix la gallina, cada cop que et distreus, hi haurà un dia que deixaràs de distreure't. Perquè és que distreure't està bé. Clar, i deixes de poder distreure't per gust, també, clar. Mira què diu que es distreure's, està bé distreure's. Distreure's, i tant. És com badar.
totes aquestes coses que en teoria o per tradició hem volgut fer creure que són despectives i que són dolentes, són bones. El badar és un verb extraordinari. Sí, això és sensacional. M'he passat el dia badant. Oh, que maco. Això que deies, no? D'un matí anar a passejar per la ciutat, asseure't a un banc, mirar la gent, no El fotre que es res. coneix com perdre el temps Sí, que a mi m'agrada molt fer és guanyar-lo. En canvi, concentrar-te tampoc és tan bo. Seria la gallina És aquesta. que podríem fer quedades de gent per badar. Sí, Organitzem? organitzem Vinga. associació. O sigui, Una associació l'associació de badocs. de badocs. Badocs i badoques de Catalunya. I anar a badar una estona. I avui anem a plaça de Catalunya a badar. I jo crec que serien bastants, eh? Sí, som i tant. Si vols contestem-lo de la gallina, eh? Però la gallina... Parlem d'això, que és més interessant. La gallina, vale. Ja ho tenim, tu, no? Mònica? Ja està. No, jo també la gallina, perquè ja et dic, jo és que Perfecte. em distrec moltes hores al dia i crec que la versió mini estaria tota l'estona amb mi cridant-me, no hi hauria... Seria no marxaria insuportable. mai. Moragues, estaria tota tenim l'estona. està lo de la gallina? Jo crec que- Anem a lo de badar. I seria allò que deies tu, també. Allò que deies tu abans, de, hòstia, l'ésser aquest petit que ets tu, Sí. no? Allò que deies tu que volies desprendre't de tu en algun moment del dia. Marxar de vacances sense mi. Exacte. És veritat. Avui no... Avui no s'ha entès. Avui no s'ha entès gaire. Però és igual, no, però està bé, a mi m'agraden aquestes coses. A mi m'agraden aquestes N'hi ha coses. més d'aquestes? És una. És una. És que els altres dies hagi entès. Avui era molt rebuscat. S'ha entès algun altre dia, això? Sí, Sempre s'ha entès. Avui pensava que el nivell estava més alt i he pujat una miqueta, però clar, he vist que al final no... Va, doncs, queden dues plantes, Sí. les definitives. La temperatura aquí, he de dir que puja bastant. Estem bé ara de temperatura. Sí. Però ara, com que cada vegada anem més fins a les catacumbes, arriben les preguntes més sucoses de la jornada. Ai, Anem a la planta menys el 5, marro. perversió conjugal. Sí! Uau. Mireu què ha passat aquí. M'ha agradat això. Planta menys 5. Podeu tornar a fer? M'ha agradat. Perversió conjugal. Aquí és on ens hi juguem les garrofes. I vull començar, atenció, començarem fent una rafagueta binària de les nostres. Ràfaga binària. Només heu de respondre... No estava pensant... Li toca amb ella, no, la primera? És que és el primer jo... No ho recordo. També els Vale, seus toca aquí. La de la càlculs. Li gallina. toca al Quim. No, la gallina li he fet Però després. la gallina no hi No havia... pot res, si no ho la respost gallina era... Però si no heu respost res, home. No heu respost res. No sé com s'ho haurà pres això el jurat pervers, que no heu respost una pregunta del qüestionari pervers. Només heu de respondre sí o no primer. Vale. Sí o no? I la pregunta va relacionada amb les estafes que fem amb el tema de les distraccions. Quan volem lligar amb algú. Fem veure que ens agraden coses que no ens agraden. Sí. Has fingit alguna vegada que Sí, t'apassionava un sí. passatemps o una activitat de lleure Sí, que en sí, realitat no no cabi. suportes Sí. per acontentar una parella? Sí. Sí? Quina activitat? Sí, no, moltes. Una, digue'n una a l'atzar. Jo he tingut parelles molt dispars les unes a les altres. Una era convallar i esplais, i jo he acabat tocant no tardi Jack i anant de colònies, que no ho suporto, però no ho suporto. I n'he tingut més pijetes, allò d'anar d'eventos d'aquests, no sé, i jo allà, vinga, oh, que bé que m'ho estic passant. I tu amb les teves camises de quadres, vestit com va No, ser... camises de quadres no. Però sí, per amor hem fet autèntiques bestieses, i que per molts anys, que seguim fent bestieses d'aquest tipus. És a dir, tocar la guitarra i Sí, anar, sí. i anar de Combat convallar, total. que és una cosa que no suportes, I anar a esdeveniments... aperitius d'aquests d'alto copete, això amb un altre, i fotocalls, i vinga, i sí. I tant. Jo seria capaç d'aficionar-me a la boxa, sí. És a dir, per amor, i anem a... Sí, o sigui, a mi m'agrada molt la boxa. Home, la boxa, doncs sí, anem-hi. Seria capaç, sí, i jo crec que això és molt maco. I després es va passant el temps i et vas recol·locant al lloc i te n'adones que no. Només hi ha un tema que és delicat, que és el tema polític. Aquest tema és delicat. Sí, jo seria incapaç. Això és més delicadot. Polític, clar. Exacte, o sigui, fer veure no, que, Sí. clar, t'enamores d'una persona, no sé si sou d'esquerres o de dretes, jo crec que sou Sí, és d'esquerres. igual, T'enamores d'una persona de dretes? Clar, però és que jo I, crec que no hòstia, arribes a enamorar-te d'una persona de dretes, no? Segurament el topall... Ho notes abans, ja, Sí. la Farum de Vox, ja... Sí, Ja. sí, no sé si aniria jo a un míting de Vox, per exemple. Clar. Per amor. Això potser no ho faries. Jo, és que veig difícil enamorar-me d'aquesta persona. Ara mateix no ho sé, Ui, no diguis mai. Però jo em veig amb una subhasta de peix, em veig a llocs molt... Sí, fent pesca de bacallà, em veig fent coses per amor, sí. I tu, Mònica? Jo sí, jo... Què has fet?
fingir que m'agrada el futbol. Ah, aquesta és bona, també. Sí, perquè jo vaig ser una parella que tenia, com es diu, és que no ho sé, que tens un seient al Camp Nou. Soci. Això. Abonament anual. Sí. Girem un nivell, vale? I anar jo allà al Camp Nou a veure més d'un partit i no saber ni un nom del jugador, però ni un, Sí! Bravo! Fingir entusiasme. Fingir entusiasme, exacte. Gol, això ho sé, no? Gol! Vamos. Hòstia, és molt Per amor, Ja per està. amor. Per amor Sí, es fa. sí, sí. Estàs amb aquesta persona o no? No, ja no. Va saltar a veure, no? Va. Va veure que no. No, i a més algun dia s'acaba resolent. Clar, algun dia acabes dient, mira, jo en realitat no m'agradava tocar la guitarra i ser un conveià. A mi en realitat no m'agrada el futbol. Algun dia, si aquella relació perdura, s'acaba resolent, no? Però aquesta no és la pregunta. Ha estat molt bé aquesta resposta. M'ha agradat molt aquesta resposta. Realment és per mi resposta de tòfona blanca, allò que diem de tòfona blanca, doncs aquesta és resposta de tòfona blanca, però no és la pregunta de la planta, perquè era una ràfaga binària, això. I ara anem a la Aquesta sí pregunta. que toca amb ella, no? Sí, ara toca a veure. Els Però humans... estàs fent molt bé, Quim, tranquil. Sí, Ho els estàs humans... fent superbé. No, ho estic fent molt bé. M'està més temps de pensar. Sí. Us ho dic, n'hem fet molts de capítols i aquest és un gran capítol, Ah, sí? No, Josep? Estàs molt content, sí. M'estàs veient content avui, Estàs content Fem avui. un gran capítol avui. I tens veu. I tinc veu, crec que això també fa, sí. Som la pera, els humans, quan estem en parella. Som la pera. Som uns artistes, ho deia a l'entradeta, no?, quan he fet aquell monòleg, no? Som uns artistes distraient la realitat per por encarar-la moltes vegades, tot i que de reull estàs veient allà el monstre pelut, és aquí al costat, però fas veure que no el veus. Esmoleu la sinceritat, que vingui l'esmolador de la sinceritat, Konstantinos Esmolas. Petitet com és, no sé que no el veieu, però és per aquí. Esmoleu la sinceritat, perquè arriba la 5a pregunta de la jornada. En quin assumpte conjugal vau marejar la perdiu més temps del compte? La perdiu amb un globus de collons vomitant per la borda de la relació, tot i saber que era necessari tractar el tema i solucionar-lo. Mònica Macfer. Oh, Mònica Macfer. A veure, és que de... El mareig de la quin perdiu. assumpte en concret no et puc dir, perquè amb el meu home crec que, no sé, parlem bastant i estem bastant d'acord, però sí que et puc dir què faig per distreure'l quan no vull arribar a discutir. T'ho explico? Home, i tant. Seria I fugir tant, una perquè mica sembla que d'estudi, promet. això? Seria fugir d'estudi una responent mica? a la pregunta. No sé, em sembla a mi, Pregunto. Bueno, No sé si és no sé, acceptable, puc dir... Esmolis, està per aquí, Esmolis, tenim aquí una No, però mica... connectarem, mira. Mira, és per aquí, sí. No se'l veu, és invisible, però... Un moment, anem a connectar. Vale. A veure, què has preguntat tu, si era? No, si està fugint Si d'estudi. està fugint d'estudi, anem a Si no preguntar-ho s'està al jurat cenyint pervers. el que toca, diguéssim, Anem a consultar-ho amb el jurat pervers, liderat, ja ho sabeu, per... Ha anat al bar, Està demanant al bar. Sí. Anastàcia de Liberas, si us plau, si em pots... Sí, diuen que sí, que has fugit d'estudi. Però, no, però és Ho igual, accepten, ho o no? accepten, Però que ho accepten expliqui. que Però responguis... consta en acte, Però que ho consta en acte. expliqui, perquè... Sí, no, clar, accepten que responguis el que tu volies respondre, Vale. que és És una que ja cosa que veureu, també és molt es fa molt millor. en aquest podcast, que la gent respon el que li dóna la gana. Està bé. No, a veure, és que, no sé, hi ha mil coses que petits detalls del dia a dia que sí, que potser no tinc ganes de discutir. Llavors, jo, clar, amb el Joan, amb la meva parella, fa molts anys que estem junts, llavors ja, no sé, tinc... No el manipulo, però tinc un superpoder una mica, perquè el conec, ja sé. Llavors, sonarà una mica malament, però tinc com una estratègia. El primer és fer veure... trobar com el moment de vestir-me o canviar-me davant d'ell, no? Perquè, o sigui, no sense arribar a tenir sexe ni res, Simplement, si em veu les tetes, es queda com una mica... tetes, vale? I llavors ja queda com abduït. Sí. Una mica com És el que l'hipnotitzo. Doctor Slum. Sí, exacte. Sense sortir-li sang del nas, això no. Però es queda com, saps? Se li oblida tot. És a dir que, potser ara és una mica fort, però és que les tinc molt maques. Llavors, clar, no les heu vistes. Això és insuperable, Us les ensenyo? Vull dir, gran fugida d'estudi, però beneïda És que fugida ho d'estudi. estic fent amb vosaltres. No, però fugida d'estudi, però clar, com som homes de dictetes, em sembla guai. No, però... És una fugida d'estudi sensacional. Oi? Em sembla un exercici, a més a més, de sinceritat i fantàstic. Sí. Que consti que no el manipulo amb sexe, No, només és canviant-te. Ui, ja està.
I llavors el tio es distreu i aquell tema queda enterrat. Per si de cas encara recupera la memòria, li trec el seu tema preferit, que és Marvel. O sigui, per cert, he vist que avui han tret un nou tràiler de Vengadores? I aleshores té una hora de conversa ell sol i amb això ja sí que li faig oblidar qualsevol discussió. Aquest és en Joan. Joan Oliver, sí. En Joan Oliver. El meu, sí. Seria Pits i Marvel, no? Exacte. Pits i Marvel. No, però tetes, o sigui, pits de la Mònica, Pits de la Mònica. Sí, són els meus. Realment, és una fugida d'estudi molt bona, Segurament estem parlant de la gran fugida d'estudi de la història de la Ronda Perversa. Són anys d'estudi, Vull dir, ho he arribat... O sigui, és buscar la manera per col·locar que té les tetes maques de la manera més patillera. És a dir, ella ha vingut aquí i diu, jo avui ha fet una juguesca amb algú, no? Has dit, avui vaig a un podcast i t'ho juro que penso dir que tinc les tetes maques. És que m'estava veient la cara de no entendre el perquè. Dic, un moment, és que potser no s'ho poden imaginar. Tu li arribes a preguntar, són molt religiosos? I te fot les tetes, No penso ni respondre, és sublim. Gràcies. No, sublim. Una gran resposta que més no ens esperàvem. O sigui, ens has deixat una mica en fora de joc, que ens agrada molt. Jo crec que us he fet a vosaltres la distracció. Sí. He vingut a parlar de distracció avui. Ens has distret tant que ara no sabem... No, tu has de respondre, potser també era una... Sí, però clar, és que... Esclar, jo estic separat, jo no tinc parella. Tu no tens parella, aquí? Millor per tu, pots parlar de parella. No, estic bé, sí, però jo no l'ensenyo a ningú. Clar, jo no podia parlar de Joan malament, no puc treure trapos sucios. Clar. No, sí, està molt bé. Però llavors, en algun moment vas distreure alguna vegada algun tema? No. Sí que és veritat que jo haig de reconèixer que sóc de pilotes llargues. Sóc de pròrrogues. Saps? És allò, qui dies passa, problemes empeny. Exacte, sí. Jo sóc d'aquests, ho deixem per demà. Saps? I hòstia, fot un mes que tenim allò, però jo en faré. Però fot una bandera. Encara aquests temes... Jo he arribat a boles molt grosses de neu, saps allò? Que a casa hem hagut de marxar perquè hi ha problemes espinosos i que a l'hora de posar-t'hi, doncs, reconec que em costa molt afrontar-los. Sí, jo sóc així també. Sí. I llavors de sobte, és això que dèiem al principi, de sobte han passat 10 anys i dius, és que no ho hem resolt encara. Però és que hi ha coses que crec que no es resolen. És a dir, els humans som així, som diferents, si no és un tema molt de convivència, que si no és insuportable, però si són cosetes, hòstia, crec que... I tu dius que ara no tens parella? No. Però tu, hòstia, per això, tu ets un home molt desitjat, Clar. Home. Sí, tu ets un home molt desitjat. A veure, que puc caure bé tothom, però clar... Que sí cau bé tothom, que no sé, jo crec que està bastant amanyat aquest concurs, Sí, tu podries tenir una parella perfectament, tu no la tens perquè no vols. Us deixem sols vosaltres dos, també, perquè veig una connexió... Però l'objectiu en aquesta vida no és tenir parella, és estar bé. Sí, però que em sorprèn. A mi em fa molt allò... No has refet la teva vida, Quim? Això m'ho diu, perdona, què vol dir que no he refet la meva vida? No, vull dir, no estàs amb ningú. Bueno, perdona, però és que refer la meva vida no vol dir que estigui amb algú. És a dir, jo, primer de tot, no hi havia res a refer. És a dir, perquè vius i tires. Però sembla que si no estàs amb ningú, no refàs la teva vida. No, perdona, refer la meva vida, sí. Et sents bé ara? En solitari, bé, badant, et sents de conya. Sí, badant, i badant de cop i volta t'enamores, i badant no sé què, i deixem que passin coses i que flueixin, i jo què sé. Molt bé, tu. De cop i volta... Una gallina gegant que t'ataca. La gallina, exacte. Picotejant. Gran planta, Gran planta menys xicle que hem fet. Sí. Hi ha una altra planta allà, també, nova. Sí, això és nou. És nou, aquesta planta. Han passat cosetes aquí. Doncs mira, arribem ja a l'última planta. A veure què respondreu aquí, perquè és la planta sexual aquesta. I fins ara... És la planta més tòrrida de totes. Les tetes, tot això que és això. I recordeu que aquí tenim dos sobres. A mi m'han dit, ronda perversa, saps? Pervers. Jo he vingut aquí a treure merda de la bona. Arribem a la planta final. Al fons de tot de les catacumbes, anem-hi. Planta menys 6. Perversió genital. Les distraccions copulars. És que clar. A tots ens han assaltat en alguna ocasió i no parlo d'aquelles de quan ets al quadrilàter del plaer i de sobte et ve un pensament estrany enmig d'una còpula. No. Aquestes no. Parlo de quan tu ets en una situació concreta, exòtica, podríem dir fins i tot, i t'assalten les ganes, et venen ganes amb una persona concreta. Sisena pregunta de la jornada. Sí, estava... Sí, el què? Que li toca a ell ara.
Sí, toca tu, et toca tu. Sisena pregunta de la jornada. Pensant això, a qui li tocava? En joc una plaça a l'Olimp dels perversos. Quin fou el moment més inesperat, inoportú, estrambòtic i delirant en què et va sobrevenir la distracció copular? M'agrada aquest concepte, distracció copular. Ho has entès o tu? Ho torno a dir, distracció copular. Sí, però distracció copular vol dir que tu estàs... No, Estàs copulant i et distreus? No, però que no m'heu escoltat. Que et distreus copulant, vols dir? Sí. Et distreus copulant. És a Que dir, tu tu estàs allà fent... estàs en una situació, per exemple, en un dinar de Nadal, amb tota la família i tal, i en aquell moment et sobrevé la distracció copular. Jo no ho havia entès així. Jo tampoc. Intuïa una mica així. Sí, Però però jo és tenia això. una anècdota això, molt Però més és- bona, que aquesta. Doncs explica-la. No. Sí. Quin m'has... És que no estic assimilant encara el que havia entès. Doncs mira, saps què farem? Són coses molt diferents, És que era molt... Podeu respondre el que vulgueu, tu. Sí. No, això sempre... Sí, això jo ho havia... Va, jo responc la pregunta que jo m'he imaginat, vale? Endavant, home. A veure, el Joan i jo començàvem a sortir, el Joan us caurà molt bé. M'agrada molt el Joan, aquest. M'agrada molt. És que... Aquest és el que... Realment l'entrevista havia de ser amb en Joan. Vull dir, és que no sé què hi fem aquí, però... És que no podia venir, però ja em van trucar tu. Sí. No, doncs això, començàvem a sortir i no vivíem junts encara i el vaig convidar a casa. Estàvem ja enrotllats, no era la primera vegada que ens enrotllàvem. I llavors jo vaig posar música. Ja li havies ensenyat les tetes. Exacte. Ell ja... Ho he dit per posar-nos en context, no? Això ho tenim. Val, perfecte. Seguim. Llavors, vaig posar música, la típica llista que et fas a l'Spotify amb cançons Tòrrides. per entrar en el mood, no? Sí. I aleshores la llista, no sé, es va acabar i allò que fa Spotify de posar-te com cançons que recomana ell, que ell pensa que a tu t'agradaran. Exacte. Sí, no, però com personalitzades. I què passa? Que jo soc molt musicalera, soc molt friki fan de musicals i jo m'escolto molts musicals a casa. Llavors, però no sé per què, va triar, el senyor Spotify va decidir posar una cançó que es diu Oklahoma, que ni jo conec, que vull dir, sé quin musical és, però no és una cançó que hagi escoltat en ma vida, que és com el més llunyà eròtic que us pugueu imaginar, vale? No la conec. Era com Oklahoma, Oklahoma, com un banjo. Folclore americà, sí, banjos. Només faltava que diguéssim, empotreu-vos, és que era com zero romàntic, zero... Sí, com... Però clar, com que feia poc que començàvem, hi havia aquella vergonya, no?, que si tinguéssim la confiança d'ara, doncs, escolta, treu això, no? Però els dos vam com intentar fer veure que allò no estava passant, no? Però el meu cervell realment era incapaç de concentrar-se i al final li vaig dir, mira, perdona, he de parar la música perquè jo no puc. No es va acabar fent l'amor amb Oklahoma de fons? No. I no s'ha intentat mai? No s'ha fet mai. Es podria intentar, jo ho intentaré. Jo no ho he Buscaré aquest tema d'Oklahoma i ho intentaré. Tu prova-ho. Veus? I tu, Quim, hi has pogut pensar durant aquests minuts? Sí, però clar, no podia pensar en el que ella contestava perquè ella estava equivocada. És a dir, no? Sí, estava... Tu no has contestat el que ell preguntava. No, exacte, no. Ho ha fet dues vegades. No, vull dir que has fugit d'estudi dues vegades. Ha fugit d'estudi dues vegades. He demanat permís No, perquè... No, però... Tu també has entès la pregunta com jo l'he entès. La primera vegada, però tu has contestat el que havies entès primer. Si vols Però quan refereixo que m'agradaria que quedés clar que hi ha una fugida d'estudi, hi ha una pregunta equivocada, no sé què, i hi ha una col·locada de tetes per aquí al mig. No, l'has col·locat tu. No, per favor. Discussió entre els convidats, això no havia passat mai, m'encanta. És que és una discussió que amb ella jo la vull solucionar avui, no vull que es faci la bola gran. És a dir, exacte, prou de boles grosses de neu. Hem de solucionar, Mònica, això no pot... No, jo com que he entès la pregunta, l'he entès, llavors em cenyiré a la... Exacte. I a més pensa que la plaça a l'Olimp dels perversos està en joc. Sí. Pots guanyar si dones una bona resposta. Una cosa que ha passat i que m'ha passat i que a més crec que ha passat a més gent, que és anar amb cotxe i conduir jo
i anar amb la parella meva d'aquell moment, i que la conversa va escalfant l'ambient, el que tenim, és a dir, la conversa que anem tinguent va pujant, i no poder arribar a casa. És a dir... I haver de parar. Haver de parar perquè allò va pujant, a més, comences a fregar ja el llindar de les il·legalitats. És a dir, perquè tu estàs conduint, hi ha uns cinturons, però hi ha una mà que se'n va cap... Allò que dius, pel bé nostre i pel bé de tercers. De la humanitat, sí. Exacte. I haver de parar en un lloc molt xungo. A quin lloc? En una àrea de servei, amb camions... D'on? Era la P7, a unes medes... Hòstia! No cal. Medes de la P7, jo crec que... Però a un lloc que no és precisament un lloc excessivament agradable, però que la conversa va pujant fins que dir, escolta'm, és que no... Ens queda mitja hora per arribar a casa i no hi arribem. Hòstia, has respost la pregunta, eh? Era aquesta la pregunta. Sensacional, Quim Masferrer. Un moment, a veure, doncs respon, sí, vull clar. dir, a veure... Oklahoma està molt bé. Era una bona anècdota. Oklahoma està bé. Ella obert, o sigui, ja m'ha donat permís de dir, responeu el que vulgueu, llavors, bueno, jo he pensat que era una bona anècdota, però si vols me l'invento una. No, la bona anècdota està molt bé. No, a veure, no, sí, jo he de reconèixer que tinc com que em puja la libido a l'hora de la siesta. Opa! Ah, sí, jo també, la migdiada és... Avui ha sortit ja 3 o 4 vegades la migdiada. Sí. Jo crec que és la millor hora per fer l'amor. Estàs tranquil, totes les necessitats estan cobertes. És una molt bona hora, sí. Gràcies, hora de calma. No hi està d'acord, doncs teniu un problema. Hora de calma, hora de pau, hora sense estrès. Teniu un problema. Totalment d'acord. Doncs això, en dinars familiars, allò... estan a la casa de camp i això... Ui, les 3, ara, ràpid, i pujar cap a dalt. Oh, m'encanta. Sí, això és molt de pel·lícula de Woody Allen, també, eh? Sí. La casa de camp... Ens ha colat el concepte casa de camp. Casa de camp. Que això també... Bueno, perquè, evidentment, a casa els seus pares no ho he fet. Està molt bé. Fugint d'un dinar familiar cap a l'habitació de dalt, a l'hora de la migdiada, fingint una migdiada. I si és un dia de Nadal... Oh, saps allò a l'hora dels torrons? Aquell... I tu tornant amb un cotxe en una àrea de servei de les Medes. Sí. Aquesta és molt bona. Un Medes. Aquesta és molt bona, Quim. Doncs res, hem arribat al final. Hem acabat. Hem acabat aquí. He de dir que he respost 2 al final. Sí, això també és veritat. Compte, No, a veure què decidirà el jurat pervers. Nosaltres dos, Josep Moragas i jo, aquí no tenim cap mena de responsabilitat. I ara, mentre el jurat pervers delibera, ja ho sabeu, capitanejat per Anastàcia de Oliveres, decideix bé, Anastàcia, nosaltres farem allò que tant ens agrada aquí, que és fer un recompte dels convidats especials que han intervingut en aquest podcast, que potser mai no ho sabran, però que han format part d'aquest capítol. Benvinguts, passeu. Amb aquest tema sensacional. En farem Qui ha vingut avui a la festa de la Ronda Perversa? Una família, per començar, els Bridgestone. Sí, correcte. Han estat al llarg de la vetllada. També Xènia Reguant ha aparegut. Xènia Reguant, correcte. Peter Parker. També ha aparegut Roger Pera. Anna Barrachina. Anna Barrachina, sí, benvinguda. També ha aparegut Frank Blanco. Frank Blanco, benvingut. Amancio Ortega. Amancio Ortega. Albert Tom. Albert Tom, també. Bueno, per d'Albert Tom. Sí. Joan Oliver, sistema de parella de la Mònica. Sí, és veritat. El Doctor Slum. Els Vengadores. M'encanta aquesta secció. I, finalment, encara que no he dit el nom, Henry Salomon, que és el cantant de la cançó Oklahoma. Carai, molt bé. que ràpid. I les Medes. I les Medes no són una persona humana, clar. però... No, i segur. No hi és. El senyor Medes no hi és. Això és molt bo perquè en cada capítol apareixen molts noms de persones que mai no sabran que han format part d'aquest capítol, i això a mi m'agrada molt. I ara sí, arriba el moment de la decisió final. Estic molt nerviós perquè avui no sé, moltes vegades ho sé ja, però avui és que no en tinc ni la més remota idea de qui pot guanyar aquesta competició i de qui pot ingressar a l'Olimp dels perversos. Nervis. Jurat pervers. Quin sobre hem d'obrir? Sobre verd. Sobre verd! Sobre verd! Blau. Ingressa. Uf! Ingressa a l'Olimp dels perversos Mònica Macfer! Sensacional sessió, sensacional capítol. Gràcies, Quim, per venir. M'ha fet molta il·lusió retrobar-te i que hagis estat tan generós. M'ha agradat molt ser-hi. Gràcies, Quim. Gràcies, Mònica, has estat també molt generosa. Es valora molt aquí la generositat.
I gràcies, Josep, també per ser aquí. Gràcies a tots els que sou dins, Conchi Vecino, Jordan Juan, Marc Morera, tots ells fan possible aquest videopodcast. Nosaltres tornem aviat, perquè ja ho sabeu, els dies són velocistes jamaicans, i fins aleshores què heu de fer? Sí. Ser perversos, que vagi bé, adeu! La Ronda Perversa, amb David Balaguer.